L'esport és sinònim de salut, des de les persones més joves fins a les més grans. L'activitat física és una de les millors inversions que podem fer per al nostre benestar. Amb el pas dels anys, però, sovint oblidem la seva importància. L'esport no és una cosa que fem, sinó una forma de tenir cura del nostre cos i viure plenament. Amb els anys, el cos experimenta canvis, els músculs perden força, els ossos es tornen més fràgils i fins i tot aquelles activitats que abans semblaven senzilles, com pot ser pujar escales o agafar una bossa de la compra, poden començar a costar més. Però aquí ve el truc. Moure's és l'antídot. Quan ens mantenim actius, ajudem el nostre cos a mantenir-se fort, àgil i d'alguna manera vital. Una de les excuses comunes és «jo ja sóc massa gran per començar» o «a la meva edat aixecar pes ja no toca». Això és tan absurd com pensar que les flors només han de florir a la primavera, quan sabem que poden omplir de color qualsevol estació si les cuidem bé. Mai no és tard per començar. En realitat, les persones d'edat avançada poden obtenir grans beneficis amb activitats senzilles i recuperar força, millorar l'equilibri, evitar caigudes i, el més important, guanyar autonomia. Perquè al final l'objectiu no és córrer una marató, tot i que també podria ser, sinó continuar fent el que t'agrada sense limitacions o, si més no, reduint l'impacte de les dificultats en les activitats quotidianes. A la fi, l'esport no és una simple obligació ni una rutina que cal seguir perquè toca. És molt més que això. És una manera de regalar-te temps de qualitat, tenir cura de la teva salut i acumular moments de benestar que milloren el teu dia a dia. Es tracta de prioritzar-te i de trobar una activitat que et faci sentir bé. Així que, la propera vegada que et preguntis «val la pena posar-m'hi?», recorda't que cada moviment és una inversió en la teva qualitat de vida.